Un total de 320 escolars s'han reunit a la plaça de la Pau a Vilablareix per reclamar pau al món. Aquest ha estat un acte conjunt per commemorar el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Representants dels diferents cursos de la Llar d'Infants La Farigola, de l'Institut de Vilablareix i de l'Escola Madrenc han participat llegint poemes o escrits on reclamaven un món més just per a tothom. He somiat en un món millor. On no hi portava la raça, la religió ni el color. El món ja no estava en guerra. A la terra regnava l'amor. No hi havia riquesa ni pobresa. Només igualtat i comprensió. Amb respecte i tolerància, agafat tot per les mans. Apreníem de la infància a caminar junts com germans. Avui he tingut un somni. He somiat en un món millor. On no importaven la raça, la religió ni el color. Es farà realitat aquest somni? Serà algun dia el somni de tots? Aquesta és una jornada educativa no governamental fundada el 1964 pel poeta i pacifista mallorquí Llorenç Vidal, com a punt de partida i de suport per a una educació no violenta i pacificadora i que es practica el 30 de gener de cada any en l'aniversari de la mort del Mahatma Gandhi. L'esdeveniment ha finalitzat amb la cançó Somnis d'infant, que han cantat conjuntament mestres, professors i alumnes.